Hola, som Montse Marí, radiòloga de l'Hospital Son Espases. En aquest vídeo li explicarem en què consisteix l'inserció d'una guia metàl·lica a la seva lesió mamària, tal qual li va indicar el ginecòleg a la seva visita de consulta externa. Li han telefonat per ingressar a l'Hospital de Son Espases per la realització d'una cirurgia mamària. Li hauran especificat si ha d'anar a admissió d'hospitalització a fer els tràmits de l'ingrés, situada a l'entrada de l'edifici d'hospitalització, de vora informació, o si ha d'acudir a l'àrea de la cirurgia major ambulatòria, situada a la planta -1, mòdul C. Quan estigui acomodada i preparada per la intervenció quirúrgica, un celador li acompanyarà a radiologia, situada a la planta -2, mòdul B, al mateix lloc on s'ha realitzat el resta de proves d'imatge. Allí, un professional l'estarà esperant i li explicarà detalladament el procés, resolent tots els seus dubtes. Consisteix en l'inserció d'un fil metàl·lic molt fi a la seva lesió mamària. Moltes de les lesions que es diagnostiquen avui en dia amb mamografia o ecografia no són palpables, motiu per al qual el cirurgià necessita una guia per localitzar aquesta lesió. Per poder insertar la guia en seguretat i que arribi exactament a la lesió, ho realitzarem el servei de radiologia, ja que ens ajudem de tècniques d'imatge per poder localitzar la lesió amb exactitud. Per guiar la inserció, la tècnica que feim servir amb més freqüència és l'ecografia. Si la lesió no es veu amb ecografia, ens guiarem per mamografia. Es localitza la lesió, feien la pell amb un antisèptic i després injectem anestèsia local perquè el procediment no sigui dolorós. Una vegada injectada l'anestèsia local, s'inserta mitjançant una agulla una guia metàl·lica flexible, de forma que un dels extrems de la guia queda dins la lesió i l'altre extrem sobresortint per fora de la pell. La guia es cobreix amb un bandatge per protegir-la fins a arribar al quiròfan. Des de la col·locació de la guia fins a la intervenció quirúrgica no ha de realitzar esforços ni moviments bruscos per evitar que la guia es mogui de lloc. Una vegada acabat el procediment, un celador l'acompanyarà a quiròfan o a planta, en funció de quina hora tingui programada la intervenció quirúrgica. Una vegada a quiròfan, el ginecòleg retirarà la guia metàl·lica i la lesió mamària.